Centelles ha acollit aquest cap de setmana la 8a edició de la Fira de la Ratafia, un esdeveniment que ha tornat als seus orígens i la major part de les parades s'han situat al passeig. Uns 40 paradistes han estat els que han ofert als visitants una gran quantitat de productes relacionats amb la ratafia i els seus derivats. Enguany, Centelles ha comptat amb Quim Masferrer com a convidat d'honor. El reconegut presentador televisiu ha format part del jurat en el concurs de ratafia, que es va endur Glòria Barrera de Cervià de Ter, que ha guanyat un premi de 200 euros. La segona posició va ser per Jordi Llimós, amb un premi de 100 euros, i el tercer per a Mercè Bois, amb un premi de 50 euros. Els visitants a la fira han pogut conèixer a fons i gaudir de dos dies dedicats a aquest clàssic licor català. Entre les activitats hi ha hagut conferències, tallers i una excursió i visita guiada al Jardí Botànic.